independientemente de que hoy veamos un punto donde va a pasar el gasoducto, lo que habéis de tener claro es que el camino que habéis hecho es el dominio del río Ter. Ens trobem a les Deveses de Sal i al punt concret per on passarà el gasoducte Midcat. Així, viene així. Viene així i va per allà a cruzar el río. Doncs nosaltres el que estem fent és sobretot difusió, perquè tenim molt poca informació del projecte, estem informant a la ciutadania del que està passant, ens ha costat molt localitzar aquest punt concret amb el mapa exacte on ens trobem, i això, doncs, informar la gent quin és l'impacte del gasoducte, en quins són els municipis afectats, i explicar, doncs, tot el que Enagás no està explicant. No se ve de aquí. El trabajo que hubo en su momento de plantar estos árboles, y ahora los van a arrancar para pasar el gas, y el gas no... lo malo de las cosas modernas, de las comunicaciones modernas, es que nunca forman parte del territorio. Yo explico, si imaginamos 500 años atrás una carretera, una línea de transporte, había muchos caminos y mucha relación o interrelación con los vecinos. Si pasara una línea de gas, yo pudiera poner un grifo y tener gas en mi casa, aunque tuviera que pagarlo, porque claro, todos los servicios valen dinero, nadie te regala nada. Pero no, el gas pasará, pero yo no puedo poner el gas en casa. La autopista pasa, pero no puedo entrar, tengo que ir a dar una vuelta, un punto. Las cosas modernas nunca están pensadas para comunicar el territorio, para dar servicio al territorio. Lo invaden, lo atropellan, pero no le dan servicio. Bé, el gasoducte, el projecte va començar l'any 2010, per tant ja portem 8 anys amb el projecte inicial. Només coneixem aquest projecte inicial fins a Figueres, desconeixem quines modificacions s'hauran incorporat i quines no en el projecte final, i des de Figueres fins a la frontera desconeixem exacte per on passarà. Evidentment hi haurà moltes expropiacions que s'hauran de fer, sobretot en gent que viu del territori, gent que es dedica a la pagesia, al turisme rural. Per tant, hi haurà afectació directa sobre aquestes famílies.